Els veïns del Tarter han tornat a demanar al Comú de Canillo una revisió de la gestió de la treta de neu, una queixa que asseguren que és recurrent des del 2024. El veïnat denuncia, d'una banda, molèsties pel soroll a primera hora del matí i, de l'altra, situacions de risc a la calçada derivades de l'acumulació de neu en punts sensibles. Segons expliquen, la maquinària pesada fa tasques que no consideren urgents entre les 5:30 i les 8 del matí, amb sorolls constants del vehicle i de la sirena de marxa enrere, fet que afecta al descans. Asseguren que no es tracta de simples passades de llevaneus, sinó de treballs que es podrien programar en horari diürn, especialment en dies sense grans acumulacions de neu. Pel que fa a la seguretat viària, alerten que cada hivern es repeteixen els mateixos problemes. Destaquen l'acumulació de neu en revolts i cruïlles amb poca visibilitat, com a la zona del restaurant Sa Terrasseta, o a la incorporació del Tarter a la CG2, on la neu amuntejada dificulta la visió i augmenta el risc d'accidents. Per tot plegat, els residents reclamen una revisió dels procediments del servei de treta de neu, amb l'objectiu de garantir tant el descans veïnal com la seguretat a la via pública, abans que es produeixi un incident evitable. I tu, creus que cal replantejar els horaris i els criteris de la treta de neu per compatibilitzar seguretat i convivència? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.